Mireia Planes, que reivindica i vol que l'esport siga alguna cosa més que una retafila de propostes. Bona nit, Mireia. La primera pregunta és: Compromís destaca la importància de l'esport en l'àmbit municipal. Per quin motiu? Bé, bona nit o bona vesprada, que ara està claritzat. Gràcies per estar ací. I el motiu pel qual destaquem l'esport en un poble és per els beneficis que ens proporciona com a persona. Els beneficis de l'esport, i no només de l'esport, sinó de qualsevol activitat física, nosaltres els agrupem en dos pilars. D'una banda, la salut i la qualitat de vida, i d'altra banda, la integració, la participació, el fer poble. I tot això com a persones, com es tradueix? En els menuts, en un correcte desenvolupament psicomotor. En els joves, en millorar la condició física, la cultura de l'esforç, el trobar-se en amics, el oblidar temporalment o momentàniament problemes que puguen estar passant els adolescents. Inclús és fonamental per a la prevenció de conductes o accions que puguen resultar-nos perjudicials. Per als adults ens ajuda molt a mantindre's actius, a mantindre's bé, a mantindre la nostra qualitat de vida, la nostra salut en un bon estat. I per als veixes, què és tot? Per als veixes riure és passar-ho bé, és companyia, és retardar el seu envelliment, és fonamental. Hi ha una frase que diu que l'esport ens ajuda a suar les xicotetes coses que ens allunyen de la felicitat. Aquesta frase ho diu tot. De manera que l'esport, en aquesta societat actual, ocupa una part fonamental en la medicina preventiva. És salut física, és salut psicològica i és salut social. Molt interessant. Continuem amb la segona pregunta, que és: com plantejaràs des de la teva responsabilitat la gestió esportiva? Està difícil, Per llei, l'Ajuntament està obligat a garantir i a promocionar la pràctica esportiva dels seus habitants. Des del govern s'ha de fer bé, s'ha de fer generalitzant-la a totes les persones, que sigui accessible a tots, i des del coneixement. És a dir, és el que coneixem com esport per a tots. Esport per a dones, esport per a homes, esport per a tots els grups d'edat, esport per a discapacitats. I això nosaltres ho apliquem amb les següents mesures. D'una banda, la primera i primordial és dissenyar un model de gestió esportiva. En Foios no tenim cap model de gestió esportiva. D'altra banda, potenciarem l'esport escolar. Des del Ministeri i des de la Conselleria s'estan reduint en batxillerat, han eliminat l'optativa de segon de batxillerat d'educació física. A l'escola les classes ja no són tan llargues, són molt més curtes, per tant, 2 sessions on el temps útil de 45 minuts passa a ser en els xiquets i en 25 estem reduint. Per tant, cal potenciar l'esport escolar municipal. Després sabeu que som l'únic partit de la terra, som l'únic partit valencià, per tant, impulsarem la pilota valenciana. Sabem també que així en el poble, en la Casa de la Cultura es fan unes activitats, allà a Torre del Metge unes altres. Les activitats que fan les diferents associacions estan desperdigades, estem patint una política de descontrol. Nosaltres volem regular-les, volem registrar les activitats que fan les diferents associacions, veure quins són els espais més adients per a fer-les, que la web municipal funcioni, és a dir, que la web municipal funcioni el tema d'esport, que estiga tota l'oferta allí, que estiguen els horaris, que estiguen els preus. Això avui en dia estem en l'era de la tecnologia i en esports no funciona res, en la web entres i està en blanc. I per penúltim, sabeu que s'hem estat reunint en moltes associacions, també en les associacions esportives que ens han acceptat la reunió. Volem seguir reunint-nos amb elles, amb les que ho han acceptat, amb les que no, amb clubs, amb les iniciatives privades que també hi ha al poble, amb particulars que vulguin, i crear un observatori també, igual que l'educació, un observatori de l'esport, per analitzar quines activitats tenim i com van, si van bé, si van mal, quines mancances tenen, quines millores se poden fer, en el que som bons, com podem explotar-ho bé. I ja per acabar,
volem que Foios torni a ser un poble viu, un poble actiu. Volem organitzar esdeveniments esportius amb més freqüència i més variats. De manera que crearem un voluntariat esportiu que ens ajude a dur a terme tots aquests encontres. I una última pregunta. Del poliesportiu no has parlat. Teniu alguna nova proposta? Primer cal veure el poliesportiu que tenim i quina és la realitat d'aquest poliesportiu. El poliesportiu és relativament gran, però està monopolitzat i està poc aprofitat. Nosaltres tenim moltes idees, però sabem que tenim un problema, com bé ha dit Bumi, el deute que ens anem a trobar en l'Ajuntament. Per a un primer pas, la pregunta anterior, Ros, no cal un gran dineral, cal voler gestionar bé, cal voler oferir als ciutadans, als veïns i veïnes, una oferta àmplia i de qualitat, però sí que som coneixedors que en el poliesportiu calen fer algunes remodelacions, com per exemple la pista que envolta el camp de futbol, convindria adequar-la a la pràctica del córrer, del running, i també obrir els vestidors de la piscina i que qualsevol practicant els pugui utilitzar. A poc a poc anirem anant dotant d'infraestructures el poliesportiu que tenim, segons econòmicament anem podent. Fa 4 anys, no sé si recordeu, el partit del govern actual prometia, no sé si cobrir la piscina municipal o fer una piscina coberta. Això fa 4 anys. Ara se conformen en remodelar la pista d'atletisme perquè ells més que ningú saben quin és el forat negre que tenim avui en dia. Nosaltres no ens conformem en això. Nosaltres volem gestionar bé l'esport en el poble. Ahir me contaren un xiste que deia que si sabem en este país per a què tenim el cap. I la resposta era per a rematar de cap. Estem així tots bojos per el futbol. Jo he jugat a futbol molt de temps i m'agrada, però en Compromís tenim cap i el tenim amoblat i volem dur a terme les nostres idees en coneixement. Has acabat. Ja està.